El gegant del Pi, ara balla, ara balla. El gegant del Pi, ara balla pel camí. El gegant de la ciutat, ara balla, ara balla. El gegant de la ciutat, ara balla pel terrat. Tornem-hi? Bon dia a tots. Vaja, bona nit, hauria de dir. Avui és dia 23 de juny, és un quart de 10 del matí, és un dissabte. M'han fet la gran putada de fer-me venir aquí per engrescar-vos a participar en la prova física de la nit de colles. Havia de venir a fer un circuit per il·lustrar-ho, però algú que es diu Pep Comas, que suposo que coneixeu, no ha preparat el circuit i per aquest motiu em tenen aquí fent d'estaquirot. Sigui, com que sóc el tio que fa els esports a la ràdio, què menys que engrescar-vos a participar en aquesta prova física. Sapigueu que el jurat és molt exigent, no sé si ja anireu tajes o no, però com a mínim poseu-vos-hi, que si no passeu la prova física heu begut oli. Vinga, força, i ja parlarem després, aviam com ha anat tot plegat. La nit. La nit de... La nit de colles. La nit de colles és... La nit de colles és el... La nit de colles és el millor. La nit de colles és el millor que... La nit de colles és la millor que... I... La nit de colles és el millor que hi ha! Veus, a mi em fas fer el pallasso. El dia 18... Doncs estàs gravant, no? Però mira com estic. El meu acudit dolent és entra un calvo en una perruqueria i diu perdoni. No sé com se fa. Aquestes coses no hi tinc cap pràctica. No.
La imatge trans... La imatge trampa és... la número 3. És que no sé com se fa, jo aquestes coses no hi tinc cap pràctica. Ah!